sí que és un moment, si més no, apassionant, malgrat que se't giri molta feina, però, ostres, de dir, bueno, doncs ara és el moment de forçar les coses, no? Jo veig que, clar, en la quotidianitat de la vida d'un estat que ja ha constituït i de més, doncs clar, tu sí que pots anar picant pedra per al final forçar una cosa, però clar, si aquesta norma s'està redactant just en el moment que tu et pots mobilitzar i de més, jo crec que sí que la capacitat d'influència és més gran que no pas en un estat ja constituït. Però a vegades sí que sembla potser que aquesta independència emboiri una miqueta tots aquests temes que també són importantíssims, no?, pel dia a dia de la gent, del poble i de gent del carrer, no? A més, no pot ser un país independent amb un govern que ens està fent aquestes retallades tan dràstiques, no?, que ens està fent veure fins ara que persones malaltes s'hagin d'amotinar en un hospital perquè no el treguin de fora, o sigui, no pot ser. Jo crec que el dret a decidir no deixa de ser això que dèiem també, no? O sigui, tots els temes aquests estan bastant connectats, no? És constantment fins a quin punt podem aprofitar un canvi que podria ser inert per introduir-hi tot d'altres elements que a molta gent ens interessaria introduir, no? I sempre passa per la pressió popular, per la mobilització, la conscienciació. L'utopia, l'esperança d'aquest nou país que pugui sorgir, que pugui arribar a ser modèlic, ja sigui a nivell mediambiental, drets socials, igualtats, justícia, un encaix amb una Europa d'una manera diferent, és l'utopia que tenim.